El Club Hoquei Sant Feliu s'ha repartit els punts amb el Girona en un partit del voltatge i amb un hoquei espectacular per part dels dos equips. Ha sigut un partit molt igualat. El Girona hi ha hagut un moment que s'ha avançat per davant, però hem tingut la sort de ràpid posar-nos empatats al marcador. I crec que el resultat final d'un empat és just i s'ha fet un bon hoquei als dos equips. El Sant Feliu va obrir el marcador amb un gol d'Hinojara als 20 segons de joc. La resposta dels locals va arribar al minut 12, però la igualtat es va mantenir fins al minut 7 de la segona part. L'encert dels dos porters, Llevaria pel Girona i Castellvell pel Sant Feliu, va evitar que hi hagués més moviments al marcador. El capità codinenc Roger Valls va fer l'1-2 i mig minut després Pelicano va tornar a empatar. Quan faltaven 9 minuts per acabar el partit, els locals van ampliar l'avantatge, però Valls, amb un gol de falta directa i aquesta altra diana, aconseguia igualar el resultat. Una victòria pel Girona suposava encarrilar l'ascens a l'Hockey Lliga i pel Sant Feliu continuar depenent d'ell mateix per pujar. L'empat a 4 deixa la situació del tot oberta a falta de 3 jornades. El proper partit del Sant Feliu serà dissabte al vespre a casa contra el Santa Maria del Pilar.